En aquest vídeo corregirem aquesta activitat. Recordeu com es feia aquest tipus d'exercicis. Us mostraré els càlculs que es fan i com ho heu de fer. És a dir, l'equivalència bàsica que tenim entre els graus centesimals és que són 400 graus tota una volta. Els graus sexagesimals són 360 tota una volta. I els radians són 2pi tota una volta. Per tant, ara es tracta de col·locar-nos allà on considerem. Si, per exemple, tenim que volem 110, ens col·loquem aquí, 110 menys 100, i si volem passar-ho a graus sexagesimals, posem la x aquí sota. Per tant, aquesta x serà menys 100 per 360 entre 400. D'acord? És a dir, si ho calculo a la calculadora, dic menys 100 per 360 i tot això entre 400. I això em dona menys 90. D'acord? Per tant, la primera incògnita ja la tinc aquí desvetllada. Menys 90 graus. Com ho passo a graus, minuts i segons? Doncs fixa't, en la calculadora, si apreto aquesta tecla d'aquí, ja em diu directament graus, minuts i segons. D'acord? Per tant, això és directe. Menys 90 graus, 0 minuts, 0 segons. I ara ho vull passar a radians. Com es fa aquesta operació? Doncs fixeu-vos, canviant, en comptes de x, li dic i. D'acord? Llavors, i què serà? Serà menys 100 per 2pi dividit entre 400. És a dir, sempre multipliquem en creu i dividim pel que queda. D'acord? Menys 100 per 2pi i dividit per 400. Si calculeu això, en calculadores com aquesta d'aquí, no us donarà problema. Val? Si apunteu això, menys 100 multiplicat per 2 i poseu el paràmetre pi, amb shift pi, i dividit per 400, ja us donarà un mig de pi, menys un mig de pi, és a dir, el mateix que seria 0,5 i escacs. No? Llavors, sempre deixeu en funció de pi. Si no teniu calculadores d'aquestes que facin natural display, sempre deixeu en funció de pi, i si feu la resta del càlcul, per exemple, feu menys 100 per 2 i dividit per 400. Us dona un mig. Val? Llavors vosaltres li afegiu el pi. És a dir, menys pi partit per 2, que és el mateix. Val? Anem a veure el cas en què tenim 180. D'acord? La incògnita ara ja no està aquí, sinó que està en el 180. 180 graus decimals. Ho poso a sota dels decimals. Imagineu-vos, la x està aquí. Per tant, x serà 180 per 400 dividit per 360. D'acord? 180. Ho calcules, 180 per 400 i dividit per 360 ens dona 200 graus. Val? Per tant, aquí van 200. Sí? I com passes aquí? Doncs ràpidament, Si tu escrius 180 graus i li dones a l'igual, ell ja directament et posa 180 graus i si no, apretes aquesta tecla que et transforma. Per tant, la solució serien 180 graus, 0 minuts, 0 segons. I ara per passar a les radians, doncs, l'objectiu és aquí. Llavors seria 180 per 2pi entre 360.
La I és 180 per 2pi entre 360. Si ho calculeu, 180 per 2pi entre 360. Dona pi, d'acord? Directament pi. Exacte, mitja volta, d'acord? Aquí hi ha un error en l'enunciat, val? Aquest 6 és pi partit per 6, d'acord? Per tant, com ho faríem? Tornem a esborrar i diem, molt bé, pi partit per 6 són els radians. Vull tenir graus, doncs seria pi partit per 6 multiplicat per 360, pi partit per 6 multiplicat per 360 i dividit per 2pi. Quant dona això? Vinc aquí a la meva calculadora i ho faig. Pi dividit per 6 multiplicat per 360 i dividit per 2pi. Recordeu que el pi i el pi marxaran i ens quedarà una fracció, d'acord? Sí, de fet aquí no sé si hauríem de posar un parèntesi. Així. Bueno. Això ens passa a graus, d'acord? En graus decimals ho tenim clar. Ens donaria 296, podeu posar 0,8, podeu arrodonir, 0,9 graus. I si apreteu aquesta tecla, us ho diu, 296 graus, 5 minuts, 17,28 segons. D'acord? El mateix passaria amb el 400. Si jo aquí vinc a la I, seria pi partit per 6 per 400 i dividit per 2pi. D'acord? Per tant, pi partit per 6 per 400, això no està bé, segur, Aquest resultat no em convenç gens. És pi partit per 6 per 360 dividit per 2pi. Multiplicat, per 360 dividit per 2pi. Això és com si fessis pi... El pi diguéssim que es cancela i és 360 entre 12, que serien 30 graus. Això està... És a dir, si jo passo del pi, diguéssim, faig 1 partit per 6 dividit per 2 dona 30. M'està utilitzant el pi malament, Aquí jo ho dec tenir mal configurat. A veure. Posem aquí pi. Veieu que he afegit el pi? No, 3,14. Doncs aquest càlcul no me l'ha fet bé. O sigui, hauríem de dir pi partit per 6 multiplicat per 360 i tot això dividit per 2pi. Ahà. Aquí faltava un parèntesi. D'acord? Perquè si no el 2, aquest només dividia per 2 i multiplicava per pi. D'acord? Això és ara sí que té sentit. Són 30 graus. És que això no tenia cap sentit perquè pi 600 és molt petit i aquí ens donava un angle molt gran. Val? Per tant, són 30 graus. És a dir, 30 graus, 0 minuts, 0 segons. I amb angles
més grans, de 400, doncs en comptes de dividir per 360 hem de dividir per 400. Val? És a dir, 33,3 periòdic. Val? 33,3 periòdic. Què passa si tenim això? 30 graus, 30 minuts. Ho apuntem. 30 graus, 30 minuts. Ho donem en igual i tornem a apretar aquesta tecla. 30,5. 30,5 graus. I ara traslladem això amb aquesta informació nova. Sí? És a dir, tinc 30,5 graus sexagesimals i els vull passar a graus centesesimals. És a dir, 30,5 per 400 i dividit per 360. Això ho multiplico per 400 i ara el resultat el divideixo per 360. I em dona 30,53. Veieu? Està en graus, minuts i segons. Podem posar-ho així. 33,8 periòdic. Val? I si ho vull passar en termes de pi, 33,8 periòdic. Si ho vull passar en termes de pi, faig 30,5 multiplicat per 2pi i el resultat dividit per 360. És a dir, vinc aquí, 30,5 multiplicat per 2pi i això dividit per 360. Quan és un número només no cal ficar parèntesi. D'acord? I em dona això. Sí? Dona una fracció. 61pi partit per 360. Doncs això podeu escriure-ho, perquè és una fracció ja simplificada. 61 vegades pi partit per 360. Val? Aquí també està mal plantejat. Això és pi menys pi quarts. D'acord? Seria aquesta la... S'han descuidat els pis, diguéssim, en el planteig. Bueno, molt similar, al tercer que hem fet. Tindries aquí menys pi quarts. Pues, si vols trobar en graus decimals, fas el càlcul. Menys pi quarts multiplicat per 360 dividit per 2pi. Has de vigilar de ficar parèntesi a dalt i a baix, si et complica la vida. És a dir, poses la fracció. Això de la fracció us facilitarà la vida. Pi quarts aquí no cal ficar parèntesi, si ho treballeu d'aquesta manera, i dividit per 2pi. Amb aquestes calculadores funciona així, menys 45. Vale? Per tant, menys 45 graus i menys 45 graus, 0 minuts, 0 segons. Amb graus centesesimals, el mateix, però multiplicat per 400. Vale? Aquesta seria la i que estàs buscant. És a dir, el càlcul, si voleu el puc aprofitar. En comptes de 360, i poso un 400. I em dona menys 50. D'acord? I per últim, si tinc graus decimals, sexagesimals és el mateix. Això ja veieu que seria graus, 0 i 0 minuts, 0 segons, perdó. I ara la qüestió és traslladar-ho a aquests graus d'aquí. Bé, borrem. I l'única incògnita seria posar aquí el 135, quants donaria amb graus centesesimals. 135 multiplicat per 400 dividit per 360. 135 multiplicat per 400 dividit per 360.
150 graus. I per últim, posant la incògnita ni, seria 135 multiplicat per 2pi i dividit per 360. És a dir, aprofitant això, només caldria canviar el 400 per 2pi. D'aquesta manera tinc que són 3 quarts. 3pi dividit per 4. Si apreteu solucions, veureu que no ho acaba de fer bé. Fa alguns errors. D'acord? No coincideixen exactament amb els números que hem posat. Veieu que aquí 3 mitjos i és 3 quarts. Espero que us hagi servit aquest vídeo i fins una altra ocasió.